Hola, jo em dic Berta Artigal i sóc il·lustradora. Doncs el que estem pintant són unes pintures murals als terres dels diferents centres cívics per senyalitzar els espais. Llavors, estem fent un dibuixet cada 2 metres perquè així quan vingui la gent es puguin col·locar amb aquestes distàncies de seguretat. En aquest centre cívic el que estem pintant són flors amb mandales i després hi ha el centre cívic de Torreforta, que hem pintat unes formes geomètriques de colors. A llevant hem pintat o pintarem peixos i figures relacionades amb el mar i després també en farem un munt d'abelles. El que més m'agrada, a mi dibuixar en general m'encanta i no només faig murals. Els murals m'agraden molt perquè el poder fer dibuixos grossos i que la gent interactuï amb els espais és molt xulo. És una cosa que m'agrada. Doncs ara pel mes que ve tinc planejat diferents tallers de pintura mural per nens i després també alguns projectes més personals. Doncs sí, pel Dia de la Dona vam fer un mural a la plaça de la Dona Treballadora, que també va estar pintat al terra i en què tractàvem el tema aquest, de feminismes i tal. I en aquests murals també hem volgut incloure algunes pinzellades per fer guinyos amb aquest tema. Doncs us animo a tots que vingueu aquest estiu a les diferents activitats dels centres cívics i que a veure si us agraden els murals.